Continuem la lectura de l'audiollibre dedicat a la vida de Narottam Das Thakur. Estem llegint el capítol 8. Passatemps finals. Última part de 2. En el precipici entre la vida i la mort. Narottam va seguir en l'arena la resta del dia. Els deixebles, plorosos, van continuar agrupant-se al seu voltant sobre l'arena freda i humida, i la foscor va acabar per arribar. El so del Sant Nom i els seus tristos crits van resonar en l'aigua i en la nit. El dia va començar amb una alba enlluernadora i vols d'ocells. El despertar del poble es va sentir feblement en la ribera on els homes esperaven asseguts vetllant el seu benvolgut amo. La situació de Narottam no havia canviat i a mesura que el sol s'arquejava al cel, seguia igual per angoixa i confusió dels seus seguidors. Ganganarayan estava assegut com una estàtua immòbil i silenciós. El seu mestre espiritual semblava tan serè i, no obstant això, se li partia el cor. Era inconcebible que aquell qui li havia donat la vida i li havia obert les portes al dolç sabor del servei devocional, que li havia transmès els superlatius ensenyaments dels Goswamis de Vrindavan en les seues cançons, qui li havia ensenyat tot el que sabia sobre la vida espiritual, estiguera ara a punt de partir del món. L'angoixa de Ganganarayan es va fer més profunda en recordar els beneïts moments que havia passat en companyia del seu guru, les seues innombrables i preuades paraules de consell i els extàtics kirtanas que havia assaborit. Com podrien viure sense ell? Qui els guiaria? Qui els protegiria i respondria a les seues preguntes? Com podria silenciar-se per sempre aquella dolça i melodiosa veu de devoció? Quan el tercer dia va començar sense canvis, Ganganarayan ja no va poder tolerar la intensitat de la seva vigília. Va abandonar el seu mestre espiritual i va recórrer un tros de la platja i es va acomodar tot sol. Es va fregar la barba del seu rostre sense afaitar i va observar amb desinterès que la seva roba estava humida i desarreglada. Turmentat per l'ansietat, va contemplar l'hipnòtic fluir del Ganges i va desaprovar la seva insensatesa en portar a Thakur Mahashai a Gambhila. En comptes d'ajudar, sóc responsable de portar el meu mestre espiritual al seu llit de mort. Turmentat per la culpa, es va emplenar de dol allí, en l'arena. No puc acceptar que ha arribat la seva hora. No puc pensar en este món sense ell, però sembla que està decidit a partir. Ganganarayan es va cobrir la cara amb les mans. És deure dels deixebles ajudar al seu mestre espiritual, però com puc jo ajudar-lo a complir este desig? Des del més profund del seu cor, Ganganarayan va clamar sentidament en oració. Oh, Krishna, com pots allunyar-lo de nosaltres? Som fràgils i estem desprotegits. Per favor, t'ho pregue, sigues misericordiós amb nosaltres. Permet que Thakur Mahashai es quede amb nosaltres. Mentre estava assegut, perdut en la seva mort de dolor, 3 bràhmanes van vindre a banyar-se prop d'on estava. Van col·locar les seues gerres d'aigua en l'arena i van mirar a Ganganarayan, que els va reconèixer immediatament com a acèrrims opositors als ensenyaments de Narottam. Els bràhmanes també van reconèixer a Ganganarayan. Ara veus els resultats d'un Shudra que dona iniciació al mantra als bràhmanes, es van burlar d'ell. La seva fama i la seva vida s'estan anant. No puc entendre com un home intel·ligent com tu s'ha deixat enganyar per ell. Ho esperaria d'un vilatà crèdul o d'un bandit, però tu, que coneixes els Vedes, com has pogut deixar-te enredar per un Shudra que es passa el dia lamentant-se, cantant cançons sobre el seu mal estat i lamentant la pèrdua dels seus amics? El pàndit va mirar amb desdeny cap al grup de deixebles de la platja. Quina actuació tan patètica per algú que se suposa espiritualment avançat. Un verdader bràhmana mai es lamenta, ni anhela res.
Per què el teu suposat acharya no recorda el Brahman i és feliç? Ganga Narayan va tancar els ulls i les oïdes. No obstant això, les cruels paraules ja havien travessat el seu cor com a fletxes enverinades, omplint-li d'un dolor insofrible. I va enrogir d'ira, però es va controlar, encara que els seus ulls continuaven brillant. Es va alçar per abandonar la seva ofensiva presència, però mentre s'allunyava no va poder contindre's i els va increpar. La seva angoixa es va obrir pas i les seues paraules van ser ardents. Les vostres paraules són cruels i injustes, va dir amb una veu carregada de dolor i indignació. Em cremen les oïdes com un ferro candent. La gent, com vosaltres, no pot comprendre les elevades emocions d'un devot com Thakur Mahashai. Només veieu l'extern, confoneu les expressions més elevades d'amor de l'ànima per Déu amb laments mundans. Només qui coneix a Krishna pot comprendre tals sentiments. El Senyor Krishna és tan atractiu que a qui ho coneix i ho estima li resulta impossible tolerar la seva separació. Redescobrir este sentiment intern de pèrdua, d'estar separat de Déu, és l'essència del bhakti i la culminació de tot el coneixement vèdic. Lluny d'allunyar-nos de Déu, esta emoció ens acosta a Déu a través del record constant d'ell. Per a un devot enamorat de Déu, fins i tot un moment separat d'ell se sent com una eternitat, encara que aquesta devoció sembla dolorosa, en realitat és molt agradable. De fet, no hi ha major plaer que l'experimentat per un devot en la separació del seu estimat. Este és l'estat de l'amor pur, de la unió amb Déu, i tots els grans místics i devots aspiren a ell. En veure les mirades indignades dels pàndits, Ganga Narayan va callar. Podia veure que la soga del destí ja estava al voltant dels seus colls i que els arrossegaria a la ruïna inevitable a conseqüència de la seva blasfèmia, però encara que el seu abús era intolerable, Ganga Narayan no va poder evitar compadir-se de les pobres ànimes perquè no tenien el menor indici de comprensió espiritual. És inútil donar llet a una serp, va pensar amb tristesa. La gent del seu calibre està apegada al coneixement sec i especulatiu. La seva única ocupació sembla ser criticar els Vaishnaves. Són, sens dubte, els éssers vius més desafortunats i condemnats. Ganga Narayan va donar ràpidament l'esquena als pàndits i es va dirigir a la platja. Les llàgrimes cremaven el seu rostre. En un últim intent de defensar l'honor del seu mestre espiritual, es va tornar de nou cap als bràhmanes i els va dir amb veu tremolosa per l'emoció: aprecieu o no al Thakur Mahashai, la veritat és que la seva glòria brillarà en este món com un llum imperible mentre les muntanyes de l'Himalaya seguisquen en peu, el Ganges fluïsca i les ones de l'oceà baten contra la terra ferma. Ganga Narayan va arrencar a córrer. En acostar-se a Narottam, la por es va apoderar del seu cor. Els devots estaven drets ara augmentegant-se al voltant del cos de Thakur Mahashai. El kirtan era fort i intens i ell podia sentir el plor dels devots. Apenas podia respirar. Es va obrir pas frenèticament entre la multitud i es va agenollar al costat de Thakur Mahashai. El seu pitjor malson s'havia fet realitat. No hi havia senyals de vida en el cos de Narottam. Thakur Mahashai havia deixat de respirar. Ganga Narayan va plorar en veu alta i va mirar la devoció escrita en els rostres dels devots. Es va sorprendre en veure els bràhmanes ofensius, dempeus, a prop amb alguns dels seus amics. Somreïen. Col·locant el cap als peus del seu mestre espiritual, va exclamar: Thakur Mahashai, torna, per favor, et necessitem. Si estos bràhmanes necis s'atreveixen a comportar-se tan escandalosament ara, què ocorrerà en la teua absència? Prabhu, vostè ha salvat a moltíssimes ànimes caigudes, però estos bràhmanes continuen criticant-li. Si vostè mor ara, les seues afirmacions seran acceptades com a veritat.
El cor de Ganga Narayan es va accelerar i li tremolaven els llavis. Per favor, mostra la teua misericòrdia a estos bràhmanes desencaminats. Per favor, no ens abandones. Mentre s'aferrava cada vegada amb més força als peus del seu guru, Ganga Narayan va sentir que un calfred recorria el cos de Thakur Mahashai. Incrèdul, va alçar la vista i va veure que el pit de Narottam es movia lleugerament i que el seu cos començava a brillar amb un radiant color daurat. De sobte, un cordó daurat de Brahmana va aparèixer en el cos de Narottam i els seus ulls de lotus es van obrir suaument. La multitud va bramular en sentir-li pronunciar feblement Radha, Krishna, Shri Krishna, Chaitanya. Thakur Mahashai va alçar la mà i va indicar a Ganga Narayan que s'acostara. Ganga Narayan va col·locar suaument la seva mà darrere del coll de Narottam i el va alçar lentament. Narottam va somriure i va mirar als devots amb gran amor. En presenciar este miracle, la multitud estava eufòrica. Alguns ploraven, uns altres ballaven i cantaven, uns altres reien alleujats i altres cridaven «Jai! Jai! Lloat siga Narottam Thakur Mahashai!» Els Smarta Brahmanes contemplaven l'extraordinària resurrecció amb els ulls molt oberts. Al cap d'un instant, Narottam es va alçar i va entrar lentament al Ganges per a banyar-se, amb els seus deixebles joiosos al seu voltant. Després es va dirigir a casa de Ganga Narayan, amb els devots encara remolinats al seu voltant, ballant i cantant en un èxtasi sense límits. Les dones de la casa es van sorprendre profundament en veure aparèixer a Thakur Mahashai. Narottam els va somriure alegrement i va dir simplement «Tinc molta gana de menjar». Emocionades, les dones van córrer a la cuina. Més tard, mentre prenia prasada, Ganga Narayan va comprendre que hi havia una multitud reunida davant la seva casa. Va eixir per a investigar i es va sorprendre en veure a tots els oponents de casta de Thakur Mahashai. Els pàndits es van postrar humilment als peus de Ganga Narayan. «Eres del nostre poble», va dir un, «així que som com a membres de la teua família. Qualsevol ofensa que hagin comès, per favor, disculpa'ns. Per fi hem comprès que Thakur Mahashai és un vertader brahmana. Hem vist com va rebre la misericòrdia especial del Senyor. No obstant això, li hem fet una gran injustícia. No tenim un altre recurs que refugiar-nos als seus peus. Per favor, fes alguna cosa perquè ens revele la seva misericòrdia». Ganga Narayan es va alegrar molt de portar els pàndits davant Thakur Mahashai. «Prabhu, esta gent sol·licita la teua misericòrdia», va dir mentre els bràhmanes es postraven davant Narottam. Thakur Mahashai els va instar a posar-se en peus i els va abraçar afectuosament. «D'ací a uns dies», va dir, «tornaré a Keturi. Hauríeu de vindre amb mi. Allí podreu prendre darshan de Gauranga Mahaprabhu i estudiar les escriptures del Bhakti amb Ganga Narayan». El líder dels pàndits va dir «Thakur Mahashai, la teva bondat contagiosa ha desfet els nostres cors i dissolt la nostra repulsió. Estem d'acord amb el teu pla». Pocs dies després, Narottam i els seus deixebles van tornar a Keturi acompanyats pels humils pàndits de Gambhila. Els pàndits van quedar-se en Keturi durant algun temps estudiant les escriptures vaisnaves sota l'experta tutela de Ganga Narayan. Desaparició. Narottam va tornar a la seva Bhajan Kutir en el bosc. Encara que fràgil, va quedar-se allí sempre plenament immers en la consciència de Krishna. Passava cada dia i nit cantant, escrivint, predicant i entonant els sants noms del Senyor. Cada dia que passava, Narottam se sentia més separat del Senyor i dels seus estimats acompanyants. Tot sol en el bosc, a vegades cridava «Oh, Senyor Gauranga Sundar! Oh, lluna de Navadvip!
«Oh senyor Nityananda, fill de Padmavati! Oh senyor Advaita, espòs de Sita! Per favor, porteu-vos misericordiosament amb mi. Estic plorant als vostres peus. No m'ignoreu, per favor. Compliu els meus desitjos». Altres vegades es rebolcava en el sol i, amb un flux continu de llàgrimes, exclamava: «Oh, Srimati Radharani, Krishna és teu. Sempre estàs ocupada en el seu servei. Per favor, dona'm l'oportunitat d'adorar-vos, els dos». Dominat pel lament diví, cridava: «On s'ha ficat Srinivas? Jo tenia Ramachandra, però ell també m'ha abandonat. La meva vida s'ha tornat inútil. Svarup, Rupa, Sanatan, Raghunat, sigueu amables amb mi. El meu cor està atravessat per la fletxa verinosa de la vostra separació. Si no puc aconseguir la vostra companyia, m'esclafaré el cap contra la paret i entraré en el foc». Un matí, Narottam va anunciar inesperadament a Ganga Narayan que volia visitar el temple de Keturi i després viatjar a Gambhila. Alarmat, Ganga Narayan va protestar. «Però, Gurudeva, com deixarem que tornes a Gambhila? Vas estar a punt d'abandonar-nos l'última vegada que vas ser allí. Segurament ja eres massa vell per a semblant viatge». Thakur Mahashai, no obstant això, no es va immutar. «Partirem demà», va dir. Ganga Narayan va seguir al costat de Thakur Mahashai quan este va entrar en el temple de Keturi amb una multitud dels seus deixebles. Narottam va baixar el seu ancià cos fins al terra, inclinant-se respectuosament davant cada deïtat i després es va posar dret amb les mans creuades davant el senyor Gauranga. Ganga Narayan va notar com els seus ulls brillaven amb llàgrimes en contemplar amorosament el bell rostre daurat del senyor. Semblava tancat en un intercanvi amorós amb el senyor, aliè a la multitud de deixebles ansiosos que li envoltaven. Mentre Narottam es perdia en l'oració, el temple es va omplir ràpidament de deixebles i altres residents de Keturi. La notícia de la inesperada visita de Thakur Mahashai s'havia estès ràpidament. Centenars de persones s'amuntegaven en el temple ansioses per rebre la seva darshan. Ganga Narayan va arrufar lleugerament el front mentre estudiava el rostre del seu mestre espiritual. En veure que els llavis de Narottam es movien, no va poder evitar preguntar-se quina oració silenciosa pronunciava mentre combregava amb el senyor. Havia notat un canvi en Thakur Mahashai. Semblava haver-se submergit tan profundament en els seus intensos sentiments de separació del senyor i el seu anhel d'estar amb els acompanyants de Mahaprabhu s'havia tornat tan profund que semblava haver perdut el contacte amb el regne mundà. Eixa intensitat a vegades espantava a Ganga Narayan. Havia intentat no pensar massa en això, però avui, en veure l'estat de Thakur Mahashai, no podia evitar preguntar-se quant temps més seguiria en este món el seu estimat mestre espiritual. Ganga Narayan va donar una ullada a la abarrotada sala del temple, notant l'ansietat en molts rostres. Es va estremir en sentir algú darrere d'ell murmurar: «Per què se'n va Thakur Mahashai? Se'n va per sempre?» Acostant-se un poc més a Narottam, Ganga Narayan va sentir les silencioses paraules del seu mestre espiritual. «El meu volgut Mahaprabhu, per favor, concedeix la teva misericòrdia a tots els éssers vius». Quan Narottam es va tornar per abandonar el temple, Ganga Narayan li va sentir dir suaument: «He acabat el meu treball en Keturi». Ganga Narayan es va quedar atònit davant el terrible significat d'aquestes paraules. No es va atrevir a preguntar a què es referia el seu mestre espiritual. Amb el cor encogit, es va donar la volta i va seguir el seu mestre espiritual fora del temple. Una multitud es va amuntejar al costat de Thakur Mahashai quan va eixir del temple. La gent estava ansiosa per acompanyar-li a Gambhila, però Narottam es va tornar cap a la multitud i va dir: «No és necessari que tots vingueu a Gambhila. Heu de quedar-vos ací i servir a ses senyories».
Aquestes paraules van trencar el cors dels residents de Keturi. No obstant això, van accedir a la seva petició a contracor. Desolats, van veure amb angoixa com el seu estimat Thakur Mahashai abandonava lentament Keturi, acompanyat només per uns pocs íntims. El viatge fins a Gambhila va ser lent, perquè Narottam era ja molt ancià, però al cap d'uns dies va arribar el grup. Els residents, emocionats, es van afanyar a saludar-li i Narottam va somriure amablement, vessant les seues benediccions sobre tots ells. Ganganarayan, no obstant això, es va sentir inquiet per l'expressió de l'ombrívol rostre de Thakur Mahashai. El seu malestar es va convertir en alarma quan Narottam va anunciar inesperadament que anava a banyar-se i es va dirigir cap al riu. Ganganarayan va seguir el ritme del seu guru. No va necessitar mirar els rostres angoixats dels seus germans espirituals per a saber que compartien els mateixos pensaments premonitoris. Quan Narottam va arribar a la vora, va oferir els seus respectes a l'aigua sagrada i es va ficar en el riu sense vacil·lar. Ganganarayan i els altres li van seguir. Submergint lentament el seu fràgil cos, Narottam es va acomodar en l'aigua fresca. Va demanar als seus deixebles que començaren un kirtan. Mentre els càntics omplien l'aire, Narottam es va tornar cap a Ganganarayan i li va demanar: «Fes el favor de fer un massatge al meu cos». Desitjós de prestar algun servei, Ganganarayan es va acostar al costat dret de Thakur Mahashai i va començar a fregar suaument el cos del seu mestre espiritual. Ram Krishna es va moure al costat esquerre de Narottam per ajudar amb el massatge. La resta dels devots van continuar amb un melodiós kirtan. Tots els ulls estaven clavats en el rostre de Thakur Mahashai. Ell tenia els ulls lleugerament tancats i el seu rostre il·luminat amb una resplendor sobrenatural. El seu estat d'ànim era insondablement profund. A poc, tot el seu cos va començar a emetre una resplendor daurada. Atònits, els deixebles es van acostar encara més, cantant espontàniament més alt i augmentant el tempo del seu kirtan. Ganganarayan es va sorprendre en veure que l'aigua que envoltava el cos de Narottam es tornava blanca. Es va adonar que la substància blanca fluïa directament del cos del seu mestre espiritual mentre li feia el massatge. Ganganarayan va comprendre a l'instant el que estava ocorrent. Es va quedar mirant amb impotent incredulitat. Una intensa ansietat es va apoderar del seu cor. Volia cridar: «No, per favor, no te'n vagis!» Volia detindre el massatge, volia treure el seu mestre espiritual de l'aigua i retornar-lo a la vora. Desesperat va mirar a Ram Krishna. Li plovien llàgrimes dels ulls, però no deixava de fregar el cos transcendental de Narottam. Ganganarayan va comprendre que ell també havia de continuar. Van continuar cantant com mai abans ho havien fet. Els seus cors esclataven de dolor mentre exclamaven al Senyor. Cada vegada cantaven més alt mentre observaven impotents com la llet es desprenia del cos del seu mestre espiritual i era arrossegada pel corrent del Ganges. El dolor de Ganganarayan era terrible, però sabia que no podia fer res per a canviar el que estava ocorrent. El seu estimat mestre espiritual, eixe il·lustre ambaixador del món espiritual, el guardià de la humilitat, el rei del Kirtan, havia decidit tornar al regne espiritual. Mentre la substància lletosa desgotava del cos de Thakur, el Ganges va començar a remolinar-se furiosament i les ones colpejaven la riba. Els devots cridaven «Hari! Hari!» i ploraven en agonia, mentre la benvolguda forma del seu mestre espiritual desapareixia de la vista, fonent-se per complet en l'aigua del Ganges. Mentre l'ànima de Narottam ascendia en el seu viatge de retorn a Déu, semblava com si l'univers sencer s'haguera detingut per a oferir un moment de silenciós respecte a eixa brillant lluminària Srila Narottam Das Thakur Mahashai, la presència de la qual, en esta terra, havia sigut més plaent que 1000 llunes. Les seues paraules havien sigut més brillants que 1.000.000 de sols, i la seva misericòrdia valia més que 1.000 milions de gemmes precioses. Algú
va entregar a Ganganaraya en un recipient de fang i ell va recollir un poc de l'aigua lletosa del Ganges i la va estrènyer amb força contra el seu pit. Les llàgrimes dels devots es van mesclar amb l'aigua del Ganges, però fins i tot en l'agonia de la separació del seu mestre espiritual també es van alegrar, sabent que per fi Narottam es reunia amb el seu estimat senyor. Una vegada més, el Kirtan va rugir. Jai Narottam Das Thakur! Jai Narottam Das Thakur!